Hola, bona nit a tots i benvinguts a aquests primers Premis Inclusius de l'Esport Català. Deixeu-me primer que doni la benvinguda i salutacions a la consellera de la Presidència, l'honorable senyora Meritxell Budó, al president d'Onat Foundation, el Sergi Mingote, i al secretari general de l'Esport i l'Activitat Física, el senyor Gerard Figueres. Gràcies, benvinguts. I també als patrons d'Onat Foundation. Però ara m'agradaria demanar-li al secretari general de l'Esport i l'Activitat Física, el senyor Gerard Figueres, que, sisplau, fes la benvinguda oficial d'aquests primers Premis Inclusius de l'Esport Català. Moltes gràcies. Molt bon vespre. Consellera, Sergi, diputada, director general, alcalde Colomer, equip de la Secretaria General de l'Esport, patrons de la Fundació Onat, però sobretot a tota la família esportiva que avui aquí ens acompanyeu. Tot això, aquesta bonica història, que a més hem endolcit musicalment i que avui veu la llum, va començar amb una reunió meva amb dos alcaldes. Alguns ho han descobert ara, però jo normalment rebo alcaldes i alcaldesses i el més habitual és que em demanin o que s'ha d'arreglar un pavelló, o que s'ha de canviar la gespa del camp de futbol, o que fa falta alguna inversió esportiva al municipi. Però aquell dia va ser diferent, perquè l'alcalde Colomer i el llavors alcalde Mingote van dir: Gerard, avui no parlarem d'instal·lacions esportives, ni et vindrem a demanar una subvenció, ni res de tot això. Avui et venim a parlar de l'ànima. I ja m'agrada això. I vam tenir una conversa que va durar més de 2 hores, que va ser una conversa molt bonica i que va ser l'embrió d'això que avui està a punt de passar aquí. Què passarà avui aquí? Doncs que el nostre és un país que des de fa molts i molts i molts anys té un vell ideal, que és l'ideal de construir un país que doni les mateixes oportunitats a tothom, en tots els àmbits, en els de la feina, en els de la medicina, en els de l'ensenyament, també en l'àmbit de l'esport i de l'activitat física. I aquest ideal és el que feia molts dies que en el Sergi i en el Colo els portava a donar toms, a pensar, a veure com podríem ajudar a visualitzar totes aquelles famílies, entitats, institucions públiques i privades que fan possible, a vegades com una formigueta, que totes les persones d'aquest país tinguin la capacitat que tinguin, puguin, si volen també, créixer personalment fent esport i fent activitat física. Aquell va ser un desig preciós i que des de llavors el Colo i el Sergi i el Colo, amb l'ajuda del meu equip, i aquí vull agrair també en el Toni, en el director, van agafant forma. Van agafant forma primer amb la constitució d'Onat, d'aquesta fundació que és la que avui, en partenariat amb la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat, entre d'altres, dona cabuda a aquests primers Premis Inclusius de l'esport català. Però al costat d'aquest reconeixement el que hi ha són històries de vida, d'esforç, de superació, de tristesa, d'alegries, que són les que ens heu explicat tots vosaltres, els que ens heu permès conèixer una petita part de la història de la vostra vida i que avui, amb molta humilitat, però amb tota la solemnitat que també ofereix aquest Palau de Pedralbes del Departament de la Presidència de la Generalitat, amb tota la humilitat però amb tota la solemnitat, us volem reconèixer i us volem agrair. I per donar pas a l'inici d'aquesta nit, que esperem que sigui màgica i que sigui la primera de moltes, doncs jo no puc deixar de donar-vos les gràcies a vosaltres per ser exemple de vida, de tota la superació que ens fa entendre allò que realment és important a la vida. I per acabar, consellera, també no puc deixar de donar les gràcies a aquests dos alcaldes. Un ho continua sent i pel que sembla al maig va passar l'examen amb nota. Però l'altre, el Sergi, aquell dia ens va explicar: Gerard, jo deixaré de ser alcalde i em dedicaré a fer les 2 coses que més m'agraden. Una és escalar muntanyes i a fer-ho, a més, si puc, assolint reptes internacionals. Però l'altra és que en aquest repte personal d'escalar muntanyes millor que cap altre ésser humà abans,
Vull fer-ho acompanyat de persones especials, que per elles no és tan important pujar 7 o 8 mils, sinó el més important és, sobretot, pujar cada dia la muntanya de la seva pròpia vida. Moltes gràcies, Sergi i Colo, i moltes gràcies a vosaltres, que per molts anys ajudeu a fer possible aquest ideal d'una Catalunya millor. Molt bona nit. Moltes gràcies, senyor Gerard Figueres. Bé, aquesta nit es lliuraran uns premis a entitats, associacions, grups, persones que han tingut la inquietud de treballar per la inclusió social des del món de l'esport. És clar, l'esport adaptat requereix un material, cadires de rodes especialment adaptades, material molt tècnic i molt específic, material que no és barat. Tampoc és que sigui molt car, però costa uns diners. I aquí hi ha gent que ha volgut dir, bé, doncs hem d'ajudar, hem de posar també un gra de sorra. I amb aquesta vocació va néixer ONAD Foundation. ONAD Foundation neix per ajudar-te a fer realitat els teus somnis. Si ets un esportista discapacitat, una entitat, una associació o un club que té per objectiu la inclusió social mitjançant l'esport, ja tens qui et pot ajudar. Somia, esforça't, supera't, aixeca't. Participa en les nostres beques inclusives. Recorda que les úniques discapacitats estan als nostres caps. T'ajudarem a que els teus projectes es facin realitat. ONAD Foundation serà el teu millor company de viatge. Hola, soc Òscar Salguero, nadador paralímpic, actual campió paralímpic en els 100 metres braça, i us convido a tots a participar en els primers premis inclusius de l'esport català. Hola, soy Miguel Luque, deportista paralímpico, 8 veces campeón del mundo y apuesto por el juego inclusivo. Me gustaría mucho que pudieras participar en los premios inclusivos del deporte catalán. Hola, soc Núria Marquès, actual campiona paralímpica en els 400 metres lliures i subcampiona en el 100 esquena, i us invito a tots a participar en els primers premis inclusius de l'esport català. Bé, no cal que us el presenti perquè el coneixeu tots. És un dels millors alpinistes que ha donat aquest país, però a més de ser un gran alpinista, és una persona amb moltes inquietuds. Jo diria que és una persona hiperactiva. I aquesta hiperactivitat fa un grapat d'anys que l'ha focalitzat en tasques socials i sobretot en la inclusió des del món de l'esport, que és una de les millors eines i plataformes i més eficaces per aconseguir la inclusió. El Sergi Mingote ha aconseguit fusionar les seves dues grans passions, l'esport i la solidaritat, amb ONAD Foundation. Sergi Mingote, president d'ONAD Foundation. Bona nit, Meritxell, conseller de Presidència, secretari general de l'Esport. Jo m'ho baixo una miqueta, que sóc molt petit, Anna, diputat al Parlament, Toni, companys, Colo, patró, presidents de federacions, president de fundacions, empresaris que donen suport des del primer dia amb aquest projecte, esportistes, associacions, entitats. Heu omplert el Palau de Pedralbes de vida. La veritat és que ara, quan entràvem, em deien, estàs una mica nerviós? I mira que és difícil, perquè soc una persona bastant tranquil·la, tot i que el Xavi em coneix bé, hiperactiu, però bastant tranquil. Però sí que estic nerviós, i estic nerviós perquè portem un any i mig somiant junts, amb la Secretaria General de l'Esport, des d'ONAD, amb tots vosaltres, i aquest somni avui es fa realitat. I la veritat és que estic molt feliç, però que quan alguna cosa ho portes molt dintre i et fa tanta il·lusió, et genera una miqueta de nervis. Jo m'hi he apuntat algunes coses, però sabeu que no soc gaire de llegir, però tampoc m'agradaria que se m'oblidés res del que vull dir. El Gerard ho ha explicat perfecte.
va néixer Onat va néixer d'una conversa, Ecolo, d'una conversa a 3 bandes, i va néixer d'algú tan important com és el diàleg. I jo crec que ara tan vigent, veritat, el diàleg. Tan important per tirar projectes com aquest endavant. Doncs vam parlar i com li passa a la gent que parla, s'entén. I llavors doncs vam somiar gran, això de somiar gran, alguns d'aquí ho heu fet durant molt de temps, i va néixer doncs aquest paraigües, aquesta fundació que té només un objectiu, que és generar inclusió mitjançant l'esport, ni més ni menys. I llavors ens vam començar a donar compte que éreu tants i tants els que treballàveu per l'esport, tants, però que la vostra veu es sentia de molt lluny o a vegades es sentia poc, perquè l'esport inclusiu mai ho ha tingut fàcil, mai ho ha tingut fàcil. Llavors, moltes vegades participàveu en activitats, generàveu 1000 coses, però probablement no rebíeu tot el protagonisme que aquesta nit sí que rebreu i que crec que és important, que és important perquè és molta la tasca que es fa. Jo sí que vull dir que aquests premis i Onat no hagués tirat endavant sense creure des d'un principi en un projecte com aquest. I Gerard, et vull donar les gràcies. Et vull donar les gràcies per la implicació personal. Jo crec que quan hi ha una implicació honesta, quan hi ha una implicació de treball, quan un és professional, que és el teu cas, doncs poc més s'ha de dir. Penso que això fa que tant tu com tot el teu equip, Toni, hi hagi molt treball darrere, però la veritat és que crec que s'han de dir les coses amb actes com aquests, perquè dir-ho amb la intimitat no és el mateix. I penso que s'ha de dir que tot aquest treball s'ha donat fruit a això. Vull també agrair a totes les empreses que heu col·laborat i que esteu al costat nostre a Onat. Penso que heu cregut en alguna cosa que encara no existia. I penso que hem de pensar, i jo recordaré sempre, i des d'Onat recordarem sempre, els que heu estat des d'un principi. Perquè penso que això és molt més valent i demostra molt més la responsabilitat social del que feu. És possible que després d'avui sigui, no diria tot més fàcil, però probablement això que avui aquí neix és fantàstic i segur que esperem que s'hi subi molta més gent perquè volem que sigueu molts més els becats i que hi hagi moltes més persones que tenen la possibilitat de complir els seus somnis. Per això us volia donar les gràcies perquè crec que és de rebut fer-ho. Mireu, Onat, a més avui estem fent els primers premis inclusius de l'esport català, però això és una miqueta allò la cirereta del pastís. És com quan jo estic a 8.000 metres i aconsegueixo el cim. Home, han passat 60 dies fins que has aconseguit el cim i han passat 59 dies que has conegut gent meravellosa, com a nosaltres ens ha passat a Onat, que has passat moments bons, que han hagut somriures, que han hagut algunes llàgrimes, però que després, amb bon treball, s'aconsegueix arribar al cim. Avui, per nosaltres, això és el cim. I aquest cim s'ha aconseguit després de molt de treball, però molt de treball vostre, perquè ens heu donat la possibilitat de conèixer molta de la vostra tasca. Jo haig de reconèixer que coneixia alguns de vosaltres, però a molts altres no us coneixia. No coneixia aquella tasca que es feia, no coneixíem l'esforç i el treball que hi ha darrere, majoritàriament des del voluntariat. Tot el treball també que hi ha des de federacions, que també vull agrair, la tasca que feu des de les federacions, que avui a més ens acompanyeu i que moltes esteu fent un pas decidit perquè la inclusió sigui real. Perquè penso que hem arribat a un moment en què s'ha acabat ja que la inclusió sigui la fotografia. Hem passat a un moment en el qual la inclusió ha de ser real i la inclusió es fa amb el dia a dia. Mireu, quan parlàvem de moments especials, jo probablement aquest any, al mes de maig, vaig viure un dels moments més especials de la meva vida. Un de molt bo i un de molt dolent. Un de molt dolent, quan un company que venia amb mi d'expedició no va poder baixar, va tenir un edema cerebral i va morir als meus braços. I això és dels moments més durs que he viscut, perquè al final és una persona amb la que has viscut, amb la que has estat, i deixa de respirar a les teves mans. Però al mateix temps vaig viure una experiència meravellosa, que és que una decena de joves
amb capacitats diferents, perquè clar, parlar de discapacitats, quan arriben pràcticament al campament base de l'Everest, jo crec que tindríem que veure quants dels que ens pensem que estem capacitats arribaríem al campament base de l'Everest. Doncs ells ho van fer. Ells ho van fer. Ells ho van fer i a més ho van fer amb nota. I van demostrar que les limitacions només estan aquí, només estan als nostres caps. Van demostrar que tot és possible. Per això avui aquí esteu esportistes que alguns somieu amb Tòquio, esportistes que somieu en poder arribar a aconseguir un somni que igual ni imaginàveu, entitats que feu actes inclusius. Esteu un conglomerat d'associacions, d'entitats i d'esportistes que sou el que representa el nostre país. La diversitat, la inclusió, però sobretot les ganes i la il·lusió per fer coses. I ha estat difícil, ha estat difícil. La veritat és que no ens ho heu posat fàcil perquè es van presentar més de 46 propostes. Només avui aquí esteu els 15 finalistes i el jurat ha decidit que aquests 15 finalistes, amb l'esperit que té l'esport inclusiu, hi hagi un repartiment igualitari d'aquestes beques, creient que això és un encert, però també ha estat molt difícil, perquè éreu moltes les entitats i molta la tasca que es fa en aquest àmbit. I jo us vull agrair que feu aquesta feina i que la feu tan bé. Mireu, us vull anunciar una cosa també, i això és una feina, se'ns gira feina, secretari, se'ns gira feina, perquè el proper any hem anat avançant, i molts de vosaltres treballeu moltíssim, i proposarem el primer congrés d'inclusió i esport amb el qual vosaltres sereu els protagonistes. De la mà de la Secretaria General. I aquest congrés, no us penseu que la feina només estarà d'aquí cap aquí, no. Feina us vindrem a buscar les federacions, us vindrem a buscar els esportistes, us vindrem a buscar les entitats, perquè volem que, a més d'explicar-nos totes aquestes bones pràctiques que avui estem explicant aquí, volem que corrin arreu i que es coneguin, però a més també volem que ens guieu el camí que hem de seguir, perquè ningú per guiar el camí millor que vosaltres, que sou els que us dediqueu. Penseu que això que avui passa aquí, també vull dir-ho perquè si no se'n passarà, clar, avui només esteu aquí les entitats que rebeu la beca, però la veritat és que se'ns ha desbordat. I moltes de les entitats, dels amics que volien estar, no caben aquí al Palau, tot i que ens encanta el lloc, és a dir, però hem fet la sala, l'hem convertit en petita, de tothom que hi sou, però sí que estan podent seguint per streaming aquest acte. És a dir, hem volgut que ningú s'ho perdi i que tothom ho pugui veure des de casa i que tothom ho pugui veure des de qualsevol lloc del món, perquè creiem que això s'ha d'explicar i des de la web d'Onat Foundation i també des de YouTube estan podent seguir aquest acte en directe. Ja acabo. Mireu, no ha estat, com us deia, no ha estat un camí fàcil, però és que el vostre camí mai és fàcil. Però ha estat un camí apassionant, apassionant. La veritat és que alguns dels que esteu aquí ens heu transmès tanta il·lusió que de ben segur que aquest projecte i que aquests premis tindran continuïtat durant molts anys. Aquest és un primer pas. Quan estava a 10.000 quilòmetres d'aquí, ara durant aquests darrers mesos, molta de l'energia que m'arribava era l'energia vostra. I això m'ha donat molta força per aconseguir els reptes. Heu estat la meva inspiració i la veritat que us ho vull agrair. Amb l'esport compartim valors, compartim reptes, també compartim somnis. Jo crec que sobretot compartim il·lusions, però el més important és que l'esport ens fa a tots iguals. Així que continueu així. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Sergi Mingote. I ara comencem amb el lliurament d'aquests premis inclusius de l'esport català. Com deia el Sergi Mingote,
Aquesta primera convocatòria ha quedat una mica desbordada davant la llau de projectes, d'iniciatives, totes molt ben documentades, totes molt ben detallades, molt transparents, molt rigoroses, i finalment els premiats han estat els 15, que presentarem tot seguit. Demano, per lliurar premis, sisplau, la presència de la consellera de la Presidència, l'honorable senyora Meritxell Budó, del secretari general de l'Esport i l'Activitat Física, el Gerard Figueres, i la presidenta de Donat Foundation, Sergi Mingote. Bé, comencem. El primer premi inclusiu de l'esport d'aquesta nit és pel Manresa Rugby Club Adaptat. Marbuixaderes, 59 anys i paràlisi cerebral tetraplègica espàstica. Aquest fet a mi sempre m'ha generat una història com de superació, de dir, bueno, doncs no et rendeixis fàcilment i intenta doncs continuar, no? I és una meravella que tu puguis fer un esport com aquest al costat de casa. Molt bé, ha lliurat el premi la consellera Meritxell Budó. Ara el pròxim premi el lliurarà el secretari general de l'Esport i Activitat Física, el senyor Gerard Figueres, i és per al projecte Paraescalada, Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Jo vaig començar la paraescalada el 2015. Clar, jo vaig tenir l'accident, però jo abans ja escalava, a mi m'agradava molt escalar, i una de les meves il·lusions era poder tornar a escalar. I a partir d'aquí la FECA es va posar en contacte amb mi perquè era l'únic català a la meva categoria i tenien ganes de promocionar. Llavors em van posar en contacte amb un entrenador i vaig començar a entrenar i vaig dedicar moltes hores i molt esforç. Però quan va venir París 2016, suposo que vaig tenir una mica de cop de sort, però vaig passar a finals. I de finals va anar bé la final i vaig quedar primer. Llavors, està molt bé, és una experiència molt positiva. Que no tinguin por, que l'escalada és un esport que el pot practicar tothom. Vull dir, hi ha escalada per tots els nivells, per totes les motivacions i és molt motivant, a mi m'agrada moltíssim. Projecte Paraescalada de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i amb l'Albert Guàrdia, que l'hem vist i l'hem escoltat, un autèntic crac d'aquesta modalitat de la paraescalada d'or en els Campionats del Món de París. Pel pròxim premi inclusiu de l'esport català, demano, sisplau, la presència de la presidenta de la Fundació Catalana per a l'Esport, Pere Sust. I és per un centre de prop de Tortosa, que té més de 500 alumnes de 3 a 16 anys i que porta 5 anys organitzant la Setmana de l'Esport i Activitat Física, on s'inclouen 5 activitats inclusives, com són les curses, el futbol, el bàsquet, la botxa i la psicomotricitat. El premi és per a l'Institut Escola Daniel Magraner. Un amic que no parla i mira els ulls fixament. Em diu que m'està esperant i no li importa la gent. Tinc un
un amic que no escolta i fa veure que no hi sent i somriu amb la mirada del seu únic present. Tinc un amic que no plora perquè no en sap o no vol. El seu món és un misteri, només hi habita el sol. Encara que no parlis, tots sumem. Encara que no escoltis, tots sumem. Encara que no ploris, tots sumem. Tots sumem. Moltes gràcies, Institut Escola Daniel Magraner, i també al senyor Pere Sus per lliurar aquest premi. I el següent premi d'aquesta nit és per una associació de Cardedeu que dona suport a persones amb malalties degeneratives i immunològiques i es dedica a promoure activitats d'esport a escoles i a centres penitenciaris i també a d'altres situacions. Són els Amics d'en Biel. Lliura el premi al director general de Resifarm, Jesús Gómez. Gràcies als Amics d'en Biel i també al director general de Resifarm, Jesús Gómez, per lliurar aquest premi. I per lliurar el següent premi, deia que per lliurar el següent premi demanaré que també s'acosti un dels més grans campions espanyols que tenim en natació paralímpica de tots els temps. L'artrogriposi congènita no li ha impedit guanyar medalles en els 5 últims Jocs Paralímpics. Miguel Luque, sisplau. Miguel Luque lliurarà el següent premi que ha anat destinat a una associació presidida pel campió del món i doble medallista paralímpic de tenis taula, Jordi Morales. Fa representacions i també tota mena d'activitats setmanals de tenis taula per discapacitats. És l'Associació pel Desenvolupament de l'Esport Adaptat Activa-T. Activa't i el Miguel Luque, que ha lliurat aquest premi. Pel següent premi de la nit, que serà el 5è, demanaré que s'acosti per lliurar-lo el director general de Nadico, Jordi Codina, sisplau, i gràcies.
I el guanyador d'aquest premi té 28 anys, però deixaré que es presenti ell mateix. Bones, sóc el Pol Macuri, un esportista de discapacitat que viu a Igualada, en què tinc hemiplegia a la part dreta. Em plau fer-vos partícips dels meus somnis per tal de participar a les beques inclusives d'enguany. El meu principal somni és poder participar en Copes del Món d'esquí de fons adaptat, prioritàriament a Alemanya al febrer del 2020. Per altra banda, poder participar en Copes Catalanes i Copes Espanya d'esquí de fons sense discapacitat. Però el principal somni a llarg termini és poder competir als Jocs Paralímpics del 2022 amb esquí de fons. Pol Macuri i Redolat Garcia. Gràcies al Pol Macuri i també al Jordi Codina, el director general de Nadico, per lliurar aquest premi. I anem ja pel setè premi d'aquesta nit dels Premis Inclusius de l'Esport Català. Demano que s'acosti, sisplau, el director de Recursos Humans de Mat Holding, Miquel Àngel Catarineu. Moltes gràcies. Miquel Àngel Catarineu lliurarà el premi a la següent associació premiada, que és el Club Gimnàstic FADAC Lleida. Me dic Marta. Me encanta gimnasia. Es el meu deporte preferit. Faig bala, paral·leles, tela, bala. Aquest any estic a la Copa Catalana. M'agrada molt entrenar amb la Marta perquè es nota que s'esforça molt. Sempre mostra molt interès a l'hora de competir i sempre porta una rialla a la cara. I a més és una manera d'integrar-se amb els altres. Tots som iguals. Moltes gràcies al Club Gimnàstic FADAC Lleida i a Miquel Àngel Catarineu per lliurar aquest premi. I per lliurar el següent premi demano que s'acosti el director general de SIL, Adolfo Martínez. Gràcies. Ens agrada molt que hi hagi bombers aquesta nit aquí, perquè l'Arnau i el David són dos bombers que van idear, es van inventar la vertical Montserrat. La vertical Montserrat és una cursa solidària, en un entorn únic i amb un traçat extrem. La iniciativa té per objectius la inclusió de les persones amb discapacitat, l'atenció a la infància en risc i finançament de projectes de recerca promoguts pels centres de Sant Joan de Déu. Aquesta iniciativa neix de l'experiència personal de dos bombers voluntaris. L'Arnau, impulsor del calendari Bombers amb Causa, i el David, afectat de retinosis pigmentària, una malaltia degenerativa que afecta la vista. La cursa inclou la categoria inclusiva per a esportistes amb diversitat funcional i les categories d'Open, Elite i Bomber. Gràcies als bombers en causa per aquesta iniciativa, per aquest premi, i a l'Adolfo Martínez, director general de SIL, per lliurar-lo. Bé, anem amb el següent premiat. Demano que s'acosti, sisplau, el director general de Boquet, Gerard Pi.
per lliurar aquest premi. Moltes gràcies, senyor Pi. Una associació, un grup que des de fa 8 anys treballa amb nois i noies amb paràlisi cerebral. El premi és per futbol adaptat, Associació Esportiva Badalonès. Tot. És la meva vida. Per mi un esport que, no sé, que em motiva com a persona. I a tu, Biel, t'agrada jugar a futbol? Sí. Molt? Hi ha alguna cosa que t'agradi més que el futbol o no? No, és el que més. La veritat que veure'ls el dia a dia, com milloren, l'evolució que tenen, és una aportació que és que no podria explicar-la en paraules. Els valors, no? Que hi ha dintre del món del futbol i veure que aquest esport cada dia va creixent una mica més. Futbol adaptat, que és molt complicat de difundir, cada dia donem un pas. Moltes gràcies a tota la gent del futbol adaptat badalonès per la tasca que fan i al Gerard Pi, director general de Boquet, per lliurar aquest premi. Per lliurar el següent premi d'aquesta nit, demano, sisplau, al conseller delegat de Freudenberg, Jaume Caner, que s'acosti a donar el cop de mà. Moltes gràcies. I aquest premi és per una associació, per un grup de gent aficionada al bàsquet, de Parets del Vallès, que treballa per organitzar competicions de bàsquet per persones discapacitades psíquiques. De fet, el triple Parets ja s'ha convertit en un clàssic del calendari de bàsquet. El premi és per l'associació Triple Bàsquet. Associació Triple Bàsquet, gràcies. I també al senyor Jaume Caner. Per lliurar el següent premi, demano, sisplau, al gerent de Barnasfalt, Rafael Ortega, que ens doni un cop de mà. Gràcies. És una associació de Santa Eulàlia de Ronçana que van crear uns pares amb fills amb discapacitats i van crear programes d'ocupació, programes laborals, i a més van decidir que volien fer el Camí de Santiago. 115 quilòmetres, i ho van fer. El següent premi és per la Pindep. Hola, em dic Carla i aquesta és la Paula. I m'agrada molt la Camí de Santiago perquè me va superbé i amb els educadors ha sigut molt divertit.
Moltes gràcies a la PINDEP per aquesta tasca. Sisplau, per lliurar el següent premi, si pogués acostar-se al director territorial de Sorea, Ramon Albareda. Moltes gràcies. Hem vist ja futbol, bàsquet, atletisme, pujar escales, esquí. Ha anat a res, també hi ha natació artística aquesta nit. També n'hi ha. El següent premiat és pel Natació Artística Inclusiva Club Natació Franqueses. Gràcies al Club Natació Franqueses i per aquesta iniciativa. I ara demanem al director general de Mastercall, Agustí Martínez, sisplau, que s'acosti per lliurar el següent premi. Que és per una associació fundada el 2014 destinada a persones amb mobilitat reduïda perquè puguin fer muntanya. Rodamunt! Rodamunt és una associació que fa possible que persones amb la mobilitat reduïda puguin fer muntanya. Per fer-ho possible, comptem amb les cadires Joalet i l'esforç de tot un equip de voluntaris. I ara tenim un repte dels guapos, amb l'Arnau. Un altre, tio. Uau! Amb el temps que pujo muntanya amb els amics i amigues del Rodamunt. I que tant tenim el repte de pujar al Teide de Canàries. I tu? I jo oxigen, Déu-n'hi-do. El repte que té ara Rodamunt és pujar una muntanya de 3.718 metres, el Teide, per què no? Bé, ja només ens queden 2 premis. Pel següent demano al director del Consell Català de l'Esport, Toni Reig, sisplau. Gràcies. Bé, té a veure amb la idea de promocionar i fer un equip de futbol femení adaptat. El premi és per la Federació Esportiva Catalana Paralímpics Cerebrals. Soc l'entrenadora, juntament amb la Sònia, i l'experiència em sembla molt motivadora perquè l'esport en concret femení a vegades costa molt d'engegar i en aquest cas comptem ja amb 11 jugadores. He tingut una experiència molt maca perquè estava buscant un equip adaptat que sobre avui a les nenes.
Pues ha sido una experiencia muy buena, ya que también solo era el primer entreno. Esperemos que sean muchos más y a ver si se apunta más gente. M'agraden. Gràcies i merescut aquest premi per aquest projecte de futbol femení adaptat. I acabarem, ens queda només un premi per lliurar aquesta nit, per tant, estem a punt d'acabar. Demano perquè el lliuri el patró fundador de Nat Foundation i alcalde de les Franqueses, Francesc Colomer, sisplau. Estem parlant d'una associació que porta temps fent projectes solidaris a l'Àfrica i ara vol fer la creació, està creant una escola de futbol a un barri molt necessitat i molt pobre de Camerun, del costat de la capital de Yaoundé, un barri que es diu Etetak, i aquí és on volen fer una escola de futbol. L'últim premi de la nit és per l'Associació Esportiva Ramassà Internacional. Gràcies a l'Associació Esportiva Ramassà Internacional per aquest projecte tan maco al Camerun. Doncs ja hem lliurat tots els premis d'aquesta nit. Us heu fixat que hem tocat tots els pals, pràcticament han sortit totes les modalitats esportives. I si li demanava al secretari general de l'Esport i l'Activitat Física que obrís aquest acte, li demano a la consellera de la Presidència, la honorable senyora Meritxell Budó, que el tanqui, que posi punt i final. Gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a tots i a totes. Una afectuosa salutació a tots els que heu fet possible aquesta primera entrega d'aquests premis inclusius de l'esport català. Per tant, gràcies Sergi Mingote, gràcies alcalde Colomer, excompanys meus quan he estat a l'alcaldia de la Garriga. De fet, avui, aquest vespre, he pogut veure moltes cares amigues i conegudes d'aquesta època que vàrem compartir en el Vallès Oriental, alcaldes vallesans, que hem estat i que en Colo encara és, i per tant, encara més, és un honor i un plaer ser aquí aquest vespre amb tots vosaltres en aquesta primera entrega d'aquests premis. Bé, dir-vos que aquesta nit és una nit que fa especial il·lusió ser aquí. I per tant, primer de tot, agrair al Sergi Mingote i al Francesc Colomer que tinguessin aquesta iniciativa envers aquest esport inclusiu, envers aquesta societat que volem i somiem igual i inclusiva. I per tant, crec que l'esport, precisament, és una de les eines que ens ha de permetre garantir aquesta inclusió, compartir els mateixos espais i, per tant, gaudir tots i totes de les mateixes oportunitats. També voldria, i crec que ho he de fer, i sortint-me una mica del protocol, agrair les vostres paraules i les vostres mostres d'agraïment envers la Secretaria General de l'Esport per la feina que fa i envers el seu secretari, en Gerard Figueres. Perquè en moments de dificultat, que et reconeguin la teva feina, la teva capacitat,
la teva entrega i la teva humanitat és important i, per tant, jo des d'aquí també li vull traslladar aquest agraïment a en Gerard. Bé, de fet, com us deia, sóc aquí, em toca clausurar l'acte i fer aquesta feina més protocolària i, per tant, vull traslladar-vos primer de tot, en nom del Govern de Catalunya, aquest compromís i aquesta sensibilitat perquè totes les persones amb capacitats diverses puguin desenvolupar les seves activitats en tots els àmbits, també en la pràctica esportiva, per fer-la precisament inclusiva. I crec que de vosaltres n'hem d'aprendre molt i ens heu d'ajudar precisament a construir aquesta societat més inclusiva. L'hem de fer entre totes i entre tots i, per tant, comptem amb tots vosaltres per fer-ho possible. De fet, l'esport i l'activitat física, perdoneu, és que estic molt refredada, a la nostra societat juguen un paper molt important com a mitjà per garantir aquesta inclusió social. De fet, els valors que acompanyen a l'esport són una eina clau per lluitar contra l'exclusió social en tots els sentits més amplis de la vida i per afavorir un sentit de pertinença, de cooperació i d'identitat. Jo crec que l'esport precisament fa aquesta tasca. Per això vull agrair precisament aquest reconeixement i aquesta feina de la Fundació ONAT Foundation i també de totes aquelles empreses que avui aquí, entregant els premis, heu fet visible el vostre suport a aquest projecte perquè us hi heu volgut implicar i us heu volgut sumar en aquesta societat més inclusiva. Això diu molt de la sensibilitat del teixit empresarial del nostre país i, per tant, crec que és de justícia fer-ne menció i agrair-vos aquest compromís per part de tots vosaltres. Reconèixer també a tots els clubs i a totes les entitats, a les federacions i a tots els centres educatius que esteu compromesos amb aquesta pràctica inclusiva de l'esport com a forma d'integració. La sensibilitat i la vostra feina constant de ben segur que són recompensades també amb les satisfaccions que rebeu per part dels esportistes. Aquesta nit, veient les cares, realment, veient tots els vídeos que hem pogut compartir aquí plegats, crec que precisament sabeu perfectament del que us estic parlant i quina millor satisfacció que veure aquests somriures o veure que es fa realitat precisament aquest anhel d'inclusió de totes les persones al voltant, en aquest cas, de la pràctica de l'esport. De fet, també vull agrair-vos la qualitat de tots els projectes que s'han presentat en aquesta entrega de premis. De fet, em consta que no s'ha posat gens fàcil en el jurat a l'hora de poder emetre el seu veredicte. Aquesta, de fet, és una bona raó per seguir persistint. I, per tant, la millor raó, però, és que continueu fent aquesta tasca que vosaltres veniu fent i desenvolupant. Enhorabona a tots els projectes que us heu presentat. I un exemple també de com hem de fer les coses en aquest país. La col·laboració entre les entitats, entre les empreses i l'administració com a paraigua no només és possible, sinó que és del tot necessària si volem assolir una societat d'èxit. Perquè això ens permet generar les sinergies imprescindibles per poder dur a terme i impulsar aquelles accions o aquests premis, en aquest cas, en forma de beques, com ha estat possible aquesta nit. La millora dels col·lectius amb capacitats diverses, com us he dit, és un objectiu del nostre país, és un objectiu del govern, però crec que també és un objectiu de la nostra societat en general i també del sector esportiu. Els aspectes en els que l'activitat física pot ajudar a la millora del col·lectiu es centren en garantir i en millorar l'autonomia personal de totes les persones, en millorar la qualitat de vida, a dotar-nos a tots d'igualtat d'oportunitats i generar una veritable integració i normalització de totes les persones en el rol de la societat. Per tant, seguiu així. Voldria acabar donant-vos la més sincera enhorabona a les guanyadores i als guanyadors. El vostre exemple segur que serveix per fer visibles les persones amb capacitats diferents, per eixamplar el nombre de persones que incorporen la pràctica de l'esport a la seva quotidianitat i també per fomentar la implicació de les entitats,
de les empreses i de les administracions en l'esport inclusiu. I encoratjar, com no pot ser d'altra manera, a UNAT Foundation. Crec que no cal gaire perquè esteu molt encoratjats, però jo crec que és important des del Govern de Catalunya traslladar-vos aquesta voluntat d'encoratjar-vos a vosaltres, també a les empreses, a les entitats i a tots els participants a seguir persistint en la millora de la qualitat de vida de les persones amb capacitats diverses, en aquest cas en la pràctica de l'esport inclusiu. I refermar, com no pot ser d'altra manera, el compromís de la Generalitat de Catalunya amb aquest projecte. Moltíssimes gràcies a totes i a tots, l'enhorabona a tots els premiats i a seguir fent aquesta bona feina. Gràcies, honorable Meritxell Budó. Doncs això, el que s'ha dit, ja només queda felicitar els premiats. Ara ens farem tots la fotografia de família, tots els premiats que heu vingut. Agrair als promotors i als col·laboradors d'aquests premis inclusius de l'esport. I ja ho ha dit la consellera, entre tots hem de fer una societat més inclusiva i ho ha dit el Gerard Figueres. Aquesta és una bonica història que comença avui però que viurà molts més capítols. Una més d'aquest gran país que vol ser cada dia millor. Gràcies i bona nit. Em deixava de dir-vos que portem aquí una bona estona i que ara hi ha un petit refrigeri aquí al vestíbul de sortida per poder beure i menjar alguna coseta. Gràcies.